Què tal, com esteu? Benvinguts al Des d'aquí a Olot Televisió i a Ràdio Olot en aquest divendres, ja començant a mirar el cap de setmana. Avui tenim moltes coses per comentar, entre altres aspectes, per exemple, la notícia que coneixíem ahir al vespre i que us avançàvem a Ràdio Olot i a Olot Televisió, i és que la Generalitat considera que Olot no necessita una piscina municipal coberta. En parlarem avui amb la Sílvia Vilacova. Què tal, Sílvia, com estàs? Molt bé. Benvinguda, gràcies per acompanyar-nos. Avui també ens acompanya en Jaume Cabanyes. Jaume, com estàs? Bé, m'hem trobat. Gràcies per ser-hi. Trobar-li tothom. Molt bé. I en Juan Correa, què tal, Juan, com estàs? Fenómeno. Fantàsticament bé. Muy bien, muy bien. Sí? Sí, de momento. Contents que siguis aquí un dia més. Ja fa alguns dies que hem parlat en aquest programa amb el geòleg Josep Maria Mallarac. Ell és qui va cartografiar els aiguats de l'any 1940 i els del 1977. Ha dit que existeix la possibilitat que es produeixin aiguats més forts que el dels anys 40 a Olot, i és que el canvi climàtic així ho certifica. Anem-lo a escoltar perquè ha fet algunes reflexions especialment interessants. Les precipitacions poden tornar-se a reproduir, és a dir, és més, és probable que es torni a reproduir amb més intensitat. Tots els models climàtics ens diuen que els episodis de pluges de pluviositat intensa, severa, s'intensificaran. Per tant, si vàrem tenir 200 o 300 litres per metre quadrat en 24 hores, és probable que puguem tenir, més aviat o més tard, 400, 500 o 600. Això és probable. No és segur, és una probabilitat, és probable que això esdevingui. És una probabilitat en un context en què la ciutat ha canviat molt, perquè recordem-ho que als anys 40 sortíem d'una guerra civil, la ciutat estava bastant devastada i ara, en canvi, hi ha molta més construcció i molta més activitat humana. Quines mesures caldria prendre? Això també li hem preguntat a Josep Maria Mallarac. Hem de tenir present que totes aquestes mesures són estratègiques, diguéssim, no? I cada ajuntament ha d'anar fent allò que estigui al seu abast per anar reduint gradualment el risc i, sobretot, no emprendre cap acció que augmenti el risc. Josep Maria Mallarac es nega a parlar de catàstrofes naturals. Per ell aquest és un terme equivocat. Entendre que aquests riscos són recurrents, és a dir, que aquests fenòmens són recurrents i que, per tant, el que hem de fer és actuar, reitero, per reduir exposició i vulnerabilitat. No són catàstrofes naturals. No són catàstrofes naturals. Són episodis naturals de pluja que esdevenen catastròfics quan actuem imprudentment i temeràriament a les àrees inundables. Us recomanem que recupereu aquesta entrevista al canal de YouTube d'Olot Televisió i també a través de la xarxa Més, la nostra plataforma on trobareu tots els continguts. Què us sembla les paraules de Josep Maria Mallarac? En som prou conscients que aquests capítols poden tornar-se a repetir amb més virulència vist el canvi climàtic? Home, jo penso que sí, que són recurrents i que tots ho tenim en ment. El que passa és que han de passar catàstrofes, com han passat ara a València, perquè hi posem focus altra vegada, no? I en aquest sentit, a veure, jo crec que sí. El que penso que sí, que una mica estic d'acord amb aquest, amb adoptar estratègies, no? Perquè, vull dir, nosaltres tenim un riu que a la zona d'envàs i tot això encara és sec i amb aquestes pluges han començat a d'això, però després tenim el cabal del Fluvià que passa per Olot, que hi ha àrees que són inundables i som coneixedors i ho sabem. El que no pot ser és a dir, vaig a mirar què passa, traurem quatre troncs o quatre d'això per si de cas, no? No, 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 no. La projecció urbanística d'aquesta zona que es va fer, perquè vull dir, a veure, jo visc a la llera del riu Fluvià i jo a casa meva se vam inundar als anys 80, a principis dels 80, vull dir que vam haver de fugir de casa perquè els baixos se varen inundar. I esclar, és una zona que també s'ha anat construint sapient que pot passar això. I ara el que no podem fer és posar-nos les mans al cap, saps, i d'això. I tot el que ha passat, no? Vull dir que a vegades aquestes promocions urbanístiques i tot plegat, jo penso que hem de ser més conscients d'on planegem i què hi planegem i tot plegat. L'urbanisme en té bona part de culpa, això, en aquest sentit. Mallarac diu que no és segur, però és probable. No diu possible, eh?
Diu probable, o sigui que hi ha molts números de què pugui tornar. Els meteoròlegs ho diuen, a veure, les últimes d'això que ha pujat 2 graus la temperatura del mar Mediterrani, provocarà que passin aquestes coses, no? El canvi climàtic ens porta. El canvi climàtic, que encara hi ha gent que no ho creu, però evidentment que ja existeix i ens hi haurem d'adaptar. I urbanísticament s'haurà de fer marxa enrere, perquè s'han construït molt en zones inundables. Doncs els plans urbanístics, no d'Olot, no molts llocs, d'arreu, sí. Tota la comarca i de tot el país. No ho sé, se m'acut cobrir la Riera de Roses, per mi és un disbarat, algun dia pot passar alguna cosa. Perquè l'aigua ja s'ha vist amb la dana, amb aquesta dana, que com que en vindran d'altres li haurem de posar un nom també, suposo, perquè si no sabrem de quina parlem. Però no només els municipis, les alcaldies hauran d'urbanísticament prohibir edificar en llocs inundables, sinó que potser hauran de fins i tot d'enderrocar en algun moment llocs on s'ha construït. Segurament. Juan. Jo penso igual, vull dir, l'urbanisme és depredador, no? Vull dir, va allà. I més clar, vull dir, va haver la inundació del càmping aquell de Biesques. De Biesques, i ara tenim un 16% de càmpings a Tarragona, que s'han inundat. No vagis tan lluny, el de les Tries. El de les Tries. Doncs mira, també no, és dels que estan en aquesta llista que tu anaves a comentar. Sí, clar, això, vull dir, i continuem, no? Som reincidents, amb això som reincidents. Jo crec que és el model que tenim, el model social que anem desenvolupant, ens porta precisament a anar en contra del ritme, diguéssim, de l'evolució natural de la terra que tenim. Llavors, depredem tot el que tenim a la mà, tot el que tenim a la mà, ho anem gastant i ho anem fent. No, perquè... I llavors això té una conseqüència. Sí. A veure, abans, quan la gent edificava, ja, vull dir, a veure, l'únic que s'edificava al costat del riu eren els molins. Les cases no es ficaven al costat del riu. Ara sembla que tot ha d'anar al costat del riu i a les lleres dels rius. Però... I fer camins a vora dels rius. A veure si aquests camins que, vull dir, tard o d'hora acabaran inundats. Ara ve el cas, el tema aquest, ara aprofito, que passa el Pisuerga pel Valladolid. Ara d'on sortia el nom del riu. I continuem intentant fer una variant pel mig, soterrada pel mig del Vall d'en Bas. Dient que no passa nada perquè pondrem una gran bomba que quan això si no, sacarem l'aigua. Vull dir, tornem-hi a fer-ho. La Vall d'en Bas, que és la part més inundable que hi ha a tota la Garrotxa. Vull dir, l'altre dia posàvem un plano en internet que feia això, que feia com un barrido, no? I es veia la Vall d'en Bas, Sant Esteve, tot, es veia, si això fos un cas aquest, passava i no quedava res. Vull dir, més que tu veus, plou 5 dies seguit i quan passes per davant de la benzinera que va allà a la mà dreta, que és el que es veu, està ple d'aigua. Vull dir, és una zona que és... Gràcies a Déu té una reserva hídrica de nassos, no? Pues tornem-hi a fer-ho. És que de vegades som una mica... Una mica t'has quedat... Sí, atreçats. Una mica tossuts. Una mica tossuts. No, la culpa, evidentment, és dels consistoris. Quan tu un consistori edifica o permet edificar en una zona inundable, el que compra allò no ho sap i no té per què saber-ho. Hauria de ser fet correctament i legalment. Ho ha fet el consistori, ho ha fet un privat, però se li ha permès. Doncs aquella persona... No pot anar a preguntar, jo vull viure aquí, hòstia, quin lloc tan fantàstic. Però desconeix que està edificat en zona inundable i corre un risc. Els càmpings no és una vivenda. Potser es pot, i a més aquí a Catalunya, que amb el Meteocat són bastant... Però és un hotel vulnerable. Sí. Un càmping. És un hotel vulnerable. Evidentment, però em refereixo que no és on t'estàs visquent. Si Meteocat t'avisa que hi ha una zona, desallotgem-ho, allò. Es pot fer. En canvi, en els habitatges... No, però, clar, anem a ocupar zones que són inundables. Sí. Bueno, jo ara, mira, el Vela. Però consistori. El Vela de Barcelona. Ah. Allà. Saps què? Sí. Tots volem fer-ho d'això, el sí. Balena Belgre, damunt del mar.
Aquest mar un dia dirà, ei, jo vull tornar la meva, el meu cabal natural, que és fins aquí. Que era fins aquí. Que era fins aquí, i exacte. I que d'aquí 20 anys serà més a prop de la línia costanera, no ho sé. No, i esclar, ja és allò que anem agafant, anem ficant sorra, anem fent un passeig, ara bueno, un carril bici, ara no passa no sé res, què... I no passa res, i no passa res, i no passa res, fins que un dia passa. I anem abocant terra fins que un dia passa. Carrer bici, passeig... I tapem la riera, sí. Tapem la riera, perquè conya, hòstia, va, fem un pont per sobre la riera per passejar, que hi ha roses, que hi ha coses guanyes. Ja parlava d'això, i ara vull els de Cadaqués, també. Que és fantàstic, urbanista. Però és que els de Cadaqués, els que van deixar el cotxe allà, sí. Amb tot el carinyo, hi ha la diguéssim, la tossudet del ser humà, vull dir, sí. Si aquí de a Cadaqués... Que el Meteocat, almenys aquí a Catalunya, ha funcionat sempre sí, molt bé, sí, i funciona sí. Bé. Que diu, no poses el cotxe dins de la riera perquè hi ha possibles riuades. Collons, si tu ho deixes. En Joel diu que d'aquests hi ha perdonades que van deixar el cotxe allà. Jo per les xarxes vaig veure un vídeo on un arriba, hi ha una valla posada, treu la valla, entra amb el cotxe i aquesta persona després va haver de ser rescatada. Vull dir, sisplau. Sí, sí, no, sí. No, la tossudesa que diu ell. Sí, tornem-hi. Tenim un altre tema, ja que parlem d'aigua, tenim un altre tema sobre la taula que ahir us avançàvem precisament a Ràdio Olot i Olot Televisió, última hora del vespre, i és que la Generalitat considera que Olot no necessita una piscina municipal coberta. Ho diu un informe al qual hem tingut accés, que ha rebut el consistori, segons el qual no seria viable. El document diu que la capital ja compta amb les instal·lacions del Club Natació Olot i que, per tant, gràcies, la municipal no seria necessària. Llegeixo textualment, l'informe diu que el Club Natació Olot, que el fet que el club sigui de titularitat privada no és raó suficient per justificar la construcció d'una piscina nova. Això ho diu textualment l'informe, que recorda l'Ajuntament que ja ha arribat acords previs amb el club abans per fer-hi activitats dirigides aquàtiques durant el curs escolar. Afegeix que abans de proposar una nova construcció cal analitzar la possibilitat d'ampliar les places que s'ofereixen al Club Natació Olot perquè s'adecuïn a la demanda de la població actual i també diu que l'Ajuntament ha d'avaluar l'impacte econòmic que una piscina coberta pública tindria pel Club Natació Olot i proposar les mesures per pal·liar-lo. En aquest sentit, conclou que és un informe de 4 pàgines, que la documentació de planificació de la piscina és incompleta i no justifica la necessitat ni tampoc la viabilitat de que Olot tingui un equipament d'aquestes característiques i demana que s'actualitzi el mapa d'inversions. Com ho veus? Desconeixia l'informe, però jo hi estic totalment en desacord. Està convertint un club privat en un concertat, perquè diu, aneu allà, de què? I no és Olot que necessita una piscina coberta. Per mi, la necessita la Garrotxa, que evidentment s'ha de ficar a Olot, perquè és el lloc on hi ha més població, probablement, segurament, segur, i estic totalment d'acord que sigui aquí, però és que ha de ser per servei de la comarca, no de només d'Olot, del municipi, crec jo, eh? Totalment d'acord. Juan. Mira, jo vaig ser un dels que va promoure la recollida de signatures quan van començar fa 10 o 5 anys a fer-ho. I jo ho veig d'aquesta forma. A més, hi ha una cosa molt curiosa en l'informe. Diu, s'ha de tenir en compte l'impacte econòmic que genera en el Club Natació Olot el fer la piscina municipal. O sea, uno de los elementos bases de ese informe és l'impacte econòmic que recibirà un club privado si se hace esa piscina, lo cual quiere decir que está claro, estamos aportando dineros a ese club, al final. Y a mí me hace gracia, o sea, que la gente dice, habla de las escuelas, pero ¿y la gente que está en San Joan Lafons? Tiene que venir. ¿Y las que están en Tortellà, o en Argelaguet, o en otros pueblos? Justo como, o sea, Olot hoy, y a lo mejor no se han enterado en la Generalitat, bien harían los diputados que hay aquí en hacérselo entender. Olot hoy es una comarca sencera. Olot tiene el 62% de la población de la Garrotxa. El 62% hace no sé cuánto. Lo tiene Olot, 40.000 habitantes, más todo el efecto que eso genera. Es decir, el hospital lo tenemos comarcal. Todos los servicios aquí funcionan, es más, la entrada de vehículos, cuando hablábamos antes de la,
de la variante, o sea, solo el 20% son vehículos de paso, el resto son vehículos de servicio para Olot y Comarca, del 100% de los vehículos que entran en Olot. Olot hace de capitalidad en la comarca, no tiene otra cosa, es la comarca, tiene su mercado, sí. tiene el hospital, tiene los servicios de asistencia, tiene la parada de autobuses central, lo tiene todo. O sea, Olot necesita una piscina para la comarca, no puede ser que la gente se tenga que ir a este pueblo que hay saliendo de los túneles... A San Pere de Torelló. Sí. A Torelló, correcto, que se tenga que ir a Torelló para hacer eso. O sea, y para mí el tema lo cierra ese párrafo, o sea, el impacto económico que generaría en el Club Natación Olot. Es un club privado, con dineros privados, y que pagan socios, y que también sus socios querrán tener por decirlo de alguna forma, un metro cuadrado por socio en función de lo que pagan. Cuanto más metamos, menos metros cuadrados tienen los socios. Sílvia, no, jo també és clar, Juan, jo també estic... Sí, sí, va, no, jo també estava amb això, jo també penso... A veure, vull dir que com a sòcia, i vull dir que tampoc sóc molt usuària, però vull dir que sí que tinc gent que hi va i d'això, és que està a petar, la piscina d'Olot. El Club Natació Olot. El Club Natació està a petar, vull dir que d'això, esclar, quatre persones per carril, quatre no sé què, saps què? Vull dir que dius, bueno, què fiquem quan necessitem? Sí que també és cert que amb les obres i tot aquest replantejament que s'ha fet aquests últims anys, han intentat absorbir perquè, a veure, abans ser soci de les tries era com prohibitiu, vull dir que era d'això, ara és més assequible, això també dona dret a més d'això. A nivell municipal també s'estan fent, aquest dematí ho parlava, PACs per la gent gran, que no sé què, que s'escriu, gent que no és sòcia i té dret, perquè vull dir, s'apunta a uns cursos que no sé què, no sé quantos, però esclar, hem anat posant gent, vull dir que en col·laboració, i jo penso que també, que vull dir que ha arribat a un punt que ja no, tal com està, ja no es pot absorbir més. Una altra cosa és que el projecte que s'hagi presentat per cobrir la piscina municipal no sigui l'adequat, l'adient o el que sigui, això ja ho desconec jo de nivell d'això, perquè també... Jo dic que tenim una piscina municipal, que també hi ha alguns municipis que la tenen, descoberta a l'estiu, que aquí a Olot el nostre estiu no és... dura el que dura, i esclar, després convertir, tapar i destapar i no sé què, jo penso que a vegades aquestes coses no són del tot reeixides. Pràctiques, diguem. Sí, saps? Allò de dir aquestes cúpules, a vegades tampoc són, saps allò, com es diu això, retràctil, no? Que van cap a un costat i cap a l'altre, i tot plegat. No ho sé, jo en general tampoc estava, quan heu dit la notícia i tot d'això, tampoc estava com molt conforme amb aquest aspecte. De fet, l'informe no contempla la quantitat d'habitants que té la Garrotxa el 2024. Quan deia que eren 60.000, 61.363. Deu contemplar els 40 d'Olot. Segons les últimes dades, i hem de recordar que Olot ja arriba pràcticament als 40.000, que en tan sols un any Olot ha crescut més de 1.000 persones. No, i després també, a veure, ara tenim un tema també com de mobilitat, que hi ha molta gent que ve aquí i ve, a veure, jo puc treballar a Banyoles i tinc un parell d'hores i me'n vaig a un gimnàs o me'n vaig a la piscina. També hi ha molta gent d'aquesta que dius que és usuària de serveis i no és d'Olot. Exacte, exacte. I no és d'Olot. És que tiene una capacitat, o sigui, Olot tiene una capacitat de llamada muy importante. Clar, vull dir que d'això i després... Jo quedo al·lucinat, perquè... Clar, vull dir, jo dic que hi ha poder aspectes que no es tenen en compte, que a vegades no és només el fet poblacional, sinó que també s'haurien de valorar altres històries en temes de mobilitat, quin fan ús, quin no fa ús... Quin és el perfil... Quin fa ús i quin no fa ús. A veure, jo desconec l'Ajuntament d'Olot si ha presentat un projecte prou adequat o no. No ho sé. Però això és una altra discussió. Exactament. Això és una altra discussió. Podem readaptar perquè sigui millor o pitjor, però això és un altre tema. Tampoc sé com estan les arques de l'Ajuntament, que m'imagino que malament, i que potser hi ha coses que són més importants i que convé prioritzar per la piscina. No, però aquest era un projecte de ciutat. És necessari, una piscina coberta per la comarca, insisteixo,
perquè no és només per gaudi, és també per esport, és també per salut. Salut. Molta gent et recomana això. Vas al metge, et diuen, hauries d'anar a piscina. Clar, si ets d'aquí i has d'anar a pagar el que pagues en un club privat, bueno, potser que ens ho poseu una mica més fàcil i no haguem d'anar a Torelló. Que la gent s'hi va a Torelló és per alguna cosa, eh? És perquè troba a faltar que aquí hi falta alguna cosa. No estic gens d'acord amb el que ha dit, amb aquest informe que acaba d'enterar-me que existeix, no estic gens conforme amb la Generalitat. No, i també passa, no? A veure, jo ara, per exemple, parlant de la piscina municipal, clar, jo no sé si és l'adient per cobrir, no sé com, si m'explico bé, que quan es va fer la piscina, vull dir, va ser una demanda, va ser una reclamació, també un tema també del veïnat de Bonavista que s'hi van posar, però vull dir que no deixa que, no sé, a nivell d'ampliació d'això, suposo que ens anirem als paratges de la 10 i ja tornem a estar amb aigua molls. De fet, els terrenys que l'Ajuntament ja ha comprat, de fet, ja feia molts anys que això ja estava previst en el projecte inicial de la piscina descoberta, són els que hi ha enganxats, diguem-ne, per la banda de darrere, a la piscina actual. Per tant, en aquest sentit, l'aparcament actual i tot el que queda per detrás. I el que queda per darrere. Però no dijéramos, lo menos hasta donde nosotros intervinimos en su momento. El cuadrado es el cuadrado que hay, solamente que hay terreno no usado y entonces se avanza en esos terrenos y se acaba de hacer. Y hay una remodelación de todo lo que hay. Aquí també diu que no veuen clar la manera de connectar els edificis. Bueno, però això és... En qualsevol cas són temes tècnics. Sí, exactament. Jo repeteixo. Una cosa és... La necessitat. El lloc, el projecte, tot això està molt bé perquè puguin dir que no, que ho heu de millorar. Però la necessitat... Clar. La necessitat pot dependre de les arques, si es pot fer o no es pot fer. Però seria la necessitat i és comarcalment. Clar. Però, vull dir, si això ho centrem, diem, no hi ha calés en aquest moment, bueno, poder l'any que ve hi haurà, però jo no diria pas, que és un tema econòmic, perquè era un tema que estava com un dels eixos de partit, no? Està pressupostat. Està pressupostat, no era un tema de calés. És un tema d'informes tècnics, de mirar i temes de viabilitat, i suposo que rascar ajudes, evidentment, perquè vull dir que... Hi ha... Sobretot hi ha el que parlàvem abans. Hi ha un concepte de com externalitzem tot el públic, ho fotem fora. Aquest és el tema. Ho està fent l'hospital, ho està fent això, i ho fem a tot arreu. Vull dir, aquí hem de fer convenios con la entidad privada. Y no podemos gestionar nada de lo público porque los elementos públicos son tontos, no saben gestionar. Y ese es el concepto que se tiene de lo público. Y así se actúa. Se actúa así en la vivienda, se actúa así en los servicios públicos, miremoslo, es decir, hasta ahora, por ejemplo, pues no sé, decirte algo, en San Miguel teníamos Larraín. Larraín es lo único que nosotros discutíamos, no sé si sabéis lo que es. No, yo no. Larraín es una acollida que es fa als nens, sobretot nens de fora, perquè vagin aprenent a estudiar i fer deures i això que no ho saben. Ja en tinc prou, molt bé. Saps? Llavors, això es feia al local social, al centre cívic, i ho tenien ocupat tots els dies, des de tota la tarda, amb la qual no podíem fer cap activitat. Nosaltres hem demanat sempre que això es portés on estava abans, al Bufadors, que és un altre local municipal. Però nosaltres no demanàvem que això s'externalitzés. Vull dir, això ho feia Benestar Social, amb unes noies que treballaven de collons. Vull dir, feien un treball de... No, hem acabat externalitzant. Ho donem a una empresa que ho faci, que ho arregli i ho paguem. Entens? Vull dir, per què? Per què ho hem de fer? D'acord que això, un altre diran, hi ha lloc de treball, sí, molt bé, però per què? També n'hi ha lloc de treball quan tenim les noies aquestes treballant en Benestar Social. Entens? Vull dir, és una qüestió de concepció, de concepció. Ho hem de privatitzar. El públic no funciona. I això és el que anem fent permanentment, i anem fent permanentment. De fet, la Garrotxa és de les poques comarques, o Olot en particular, és de les poques capitals de comarca
que no té un equipament d'aquestes característiques públic, no? Que no té una piscina municipal coberta. Tu vas, per exemple, a Osona i vés a Torelló, a Torelló mateix, tens piscina municipal coberta, Torelló, que no és capital, piscina municipal coberta i piscines privades cobertes. I te'n vas a Centelles mateix, sí, i tenen piscina municipal coberta i és el poble, diguem-ne, que pràcticament tanca la comarca d'Osona, no estem parlant sí. de Vic. No, està a baix de... Aquí, en canvi, no. Aquí, en canvi, sembla que costa, no?, desencallar aquest tema. Aquí no tenim piscina, cap a Torelló, i aquí no tenim tren, cap a Torelló. De fet, la Garrotxa té aquestes coses curioses, eh? Molta gent que ve de fora, aquestes coses els hi costa d'entendre, no? Que a vegades faltin determinats serveis. Una capital de comarca com un lot no tingui tren, des de Barcelona la gent que ve, és totalment lògic que puguin pensar com pot ser. Quan l'havien tingut. Ei, a més quan l'havien tingut aquí, no? Però bueno, ja es varen així que el varen treure, ja varen fer via de treure les vies, no fos cas que s'ho arrepentés. Per sort tenim un hospital que fa 10 anys, l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa. Que és d'Olot i Comarca. Que és d'Olot i Comarca, sí senyor. És el que toca. No podem fer l'Hospital Comarcal a les Planes. Ha de ser Olot, però ha de ser per les Planes. Esclar, esclar. Mira, jo vaig ser en el segon patronat, amb representació dels sindicats, perquè som un dels sindicats sí. majoritaris, o UGT o Comissions, I ara tornem, va ser-hi UGT l'últim, i ara tornen a ser una altra vegada Comissions. Però vaig ser el segon, quan s'hi va inaugurar, al poc temps van ser amb el Mies, amb l'alcalde que havia... Amb el Coromines. I al principi vam tindre la mateixa discussió i el mateix problema, que jo vaig tindre un problema de... Me van demanar perquè vaig dir coses a la premsa que es veu que no es podien dir, que ara tenim en la piscina. La primera batalla la van tindre perquè volíem fer el Triangle dels Senglars. No sé si us recordeu d'això. Triangle de Senglars era la unió de Campdevànol, Vic i Olot. Sí. I fer tot un consorci de l'hòstia de gran. Però no va funcionar. No, és que no podia funcionar. Però l'Hospital d'Olot va externalitzar el bar, la neteja i la lavanderia. Després de molta discussió i bronques i treball i tal, se va demostrar que la lavanderia era més cara fer-la fora que aquí. Que el bar dona beneficis i que la neteja era impossible fer-la amb la mateixa empresa que la feia a Vic, que l'altre externalitzada. Va tindre de tornar a fer-se aquí. Vull dir, tenim, torno a dir-ho, tenim una obsessió amb el tema de la externalització de les coses, de la privatització de les coses. I això no funciona així. Les coses funcionen o no funcionen en funció del que gestiona això. Si ho gestiona bé, doncs collons, funcionarà. Si hi ha els recursos necessaris, funcionarà. Ara, si no tenim recursos, ni privat ni no privat, serà... No ho vull dir, val? Però serà això, i això ho vam tindre en l'hospital. I vam tindre una gran discussió, perquè aquest hospital ara sí que compleix aquest servei. Ho compleix tot, és una comarca. I té un hospital, vull dir, hòsties. Sí, sí. Com han canviat les coses durant aquests 10 anys? Li hem preguntat al gerent del centre, que per cert aviat es jubila també, que és en Josep Maria Pedrosa. Quan es va fer el trasllat amb l'antic hospital, doncs s'ingressaven uns 1.500 malalts, diguéssim, mèdics, n'estem ingressant 2.000, superaven unes 2.000 intervencions quirúrgiques, estem a les 3.500, es feien 23.000 urgències, en feien 33.000, fèiem 1.800 sessions d'hospital de dia, en fem 5.500. Déu-n'hi-do. De fet, ha canviat i molt l'activitat al centre. Recordo que quan es va inaugurar era tan gran que els propis professionals deien aquí sobretot farem exercici a banda de venir a treballar. Un espai més gran, un espai més funcional i un espai adaptat precisament pel creixement que ja està experimentant la comarca. Els professionals que es van traslladar van haver d'adaptar-se. Passàvem de 8.000 metres quadrats a 28.000. No? I això és un... té moltes connotacions, més espai, més llocs per fer coses, però també
menys connexió entre ells, això ho feien notar molt al principi, no? És que allà ens veiem tots i tots estàvem junts, i aquí hi ha dies que passes i no et veus a la gent, no? Aquest és un element. Però vaja, es va fer un hospital pensat precisament per afrontar un creixement que en aquell moment era impensable i que ara ja s'està produint, eh? Recordem, 60.000 habitants. I és més, un dels problemes, el patronat, quan vam contractar, que érem nosaltres, justament el patronat, quan vam contractar el Pedrosa, que vam tindre un gran problema perquè venia d'uns conflictes de la Generalitat, en fi, va tindre d'aclarir coses. Havia tingut càrrecs sí, públics. I havia tingut càrrecs i càrrecs, càrrecs i cargos judicials. Uno de los problemas que tuvimos durante mucho tiempo, lo menos los 4 años y últimamente que yo supiera, después continuo, es la sobredimensión del hospital. Es decir, el mantenimiento que nos costaba al Hospital Sant Jaume, a la agrupación, era tan grande que nos hacía deficitario permanentemente cada año el hospital. Y la gestión, hay que reconocer que sabe moverse en ese campo mucho y muy bien, el Pedrosa, y cada año teníamos que hacer verdaderas virguerías para poder reajustar los presupuestos a ese tema, porque costaba un dineral calentarlo y enfriarlo, pero inmenso, se nos iba el dinero en eso, ¿no? Y se pusieron placas, se hizo un plan para poner las placas, a cambio de eso el negocio, quiero decir, que se ha ido haciendo, pero claro, en ese tiempo también ha ido absorbiendo Candevano, la ha ido absorbiendo, claro, instituciones que yo no mantenía, y ha ido creciendo. I ara, ara que dius això, hem de recordar que molta gent del Ripollès ha vingut a parir a Olot. A Olot, i continuen venint a Olot. Sí, sí, sí. Quiero decir, claro, se ha hecho muy buena gestión, y hoy el hospital empieza a dar los servicios comarcales. El convenio con la Universidad de Vic, que vengan aquí los estudiantes para hacer prácticas en algunos de los grados que hacen. Es muy interesante, ahora empieza a ser un hospital comarcal. Hemos tenido que sufrir, pues eso, mucho presupuestos con mucha dificultad, pero ahora está. Sílvia. Home, no, vull dir, no ho sé, veus, hi ha coses que no desconeixia i vas a dir que aquestes coses va bé perquè vas aprenent. I d'això, però jo penso que sí, que a l'Hospital d'Olot el canvi era necessari. Era imprescindible, sí. Això tots ho tenim clar. A molt temps hem vist que és un hospital que s'ha convertit en un hospital de referència, vull dir que ja no només comarcal, el que deies, vull dir que d'això, que a més, vull dir, jo veig i la percepció que tinc és que amb bons professionals, amb bon equip, i vull dir que, a veure, sempre pot haver-hi cosetes, perquè vull dir, on hi ha gent sempre hi ha, passen coses, no? Però vull dir que sí que realment s'ha convertit en un hospital de referència per molta gent i per moltes històries, no? Vull dir que jo tinc germanes que hi treballen, tinc d'això, i vull dir que no veig queixar-se, com al principi sí, això, me perdia. Ens perdíem. Sí, ens perdíem. Inclús l'any passat, bueno, ara així, a tall d'anècdota, totes les associacions de discapacitats que formem la coordinadora varen fer una visita, saps què vull dir? De millora d'atenció, de millora senyalèctica, de millora, saps què vull dir? Una mica per això, a vegades podem tenir un cas, brots i coses d'aquestes a nivell mental, per exemple, saps? I una mica, doncs, saber per on anem i els camins, saber si realment estan. Vam estar mirant els lavabos, vam estar mirant coses que a vegades per la gent normal no té aquesta percepció, però a vegades per una persona amb problemes de mobilitat, saps què vull dir? El fet que jo haig de passar per anar a aquell servei per allà baix de tot, em pot crear un conflicte, em pot crear una tensió, i això, bé, aquests últims anys, doncs, ho treballem colze a colze amb l'hospital. I penso que, bé, un dels treballs que a nosaltres ens ha anat molt bé aquests dos últims anys a nivell de coordinadora és que hem anat parlant amb molts actors, o també ens han vingut a trobar, per treballar totes aquestes millores cap a un col·lectiu, evidentment, però esclar, vull dir que és un col·lectiu important, i d'això, i vull dir, ja t'ho dic, no fa ni un any que vam fer aquesta passejada, per això, perquè jo al principi tenia aquesta sensació que em perdia. Vull recordar que l'Hospital d'Olot, de fet, quan es va estrenar, només estava operativa una part, i era molt curiós perquè quan passaves la porta
de la part que no s'utilitzava i feia un fred terrible. Però cortines per intentar que no es fos. Exacte, però en canvi va ser una gran solució quan hi va haver l'etapa dura de la Covid, que tot aquell ala es va poder utilitzar per als malalts més aïllats. Per tant, diguem-ne que la previsió va ser bona, Jaume. El desè aniversari s'ha demostrat que és una experiència d'èxit. Que hi ha coses, evidentment que hi ha coses que no funcionen, però no funcionen, no per l'OT. En general, tema sanitari, vull dir, falten professionals, mèdics, infermers, no estan ben pagats, és un problema. N'hi ha d'altres, d'acció social, d'educació, en molts llocs falten diners, però és evident que en el sector sanitari el que estem fent és formar bons metges, formar bones infermeres de manera molt correcta, amb uns costos que paguem entre tots des de l'administració, i en acabat deixem que s'escapin cap a un altre país que es beneficien de la inversió que hem fet nosaltres. I en canvi aquí, com que no estan ben remunerats, hi ha coses que tampoc entenc, no he entès mai que els serveis mèdics, quan t'has de posar les seves mans, et puguis posar en mans d'una persona que fa 11 hores i mitja que no ha dormit. El tema de les guàrdies de 24 hores és una bestia, jo trobo inhumà. Per tant, és lògic que la gent s'espavili, o que pot, se'n va a Europa, se'n va allà on sigui. Però això és un fallo general de l'administració. Mira, el 23% de les infermeres a l'estat espanyol ha estat de baixa per estrès o ansietat en l'últim any. El Consell General d'Infermeria alerta d'una fallida del sistema sanitari si no es recupera la moral d'un sector que ja ve tocat d'abans de la Covid. O sigui, el que estic dient jo és un tema econòmic, però és que és de salut també. De salut i de salut mental, especialment. Exactament. Vull dir que com ho podem solucionar? Difícil, perquè és un tema de recursos que no podem decidir perquè som espanyols i des de Catalunya potser seria diferent. Jo separaria el que és el funcionament de l'hospital de la sanitat pública en general. Porque decir, yo voy al hospital, yo he tenido que ir al traumatólogo y me han dado 7 meses para ir al traumatólogo. Pero claro, decimos, no, es que el Hospital Dolors tiene unos recursos determinados y funciona con esos recursos en función del volumen que tienen. Y otro problema es la sanidad española, cómo está financiada, con cuántos dineros y cómo se utilizan esos medios. Esto de las enfermeras, eso es gravísimo, pero muy grave. Pero si vamos a los médicos que planteaba Jaume, es exactamente igual, es decir, sobrecarga en las primarias, las enfermeras van a tope, que es la esponja de la sanidad, es el cuerpo que más se necesita, y las llevamos al límite. Pero es que los médicos estamos tres cuartos de lo mismo, estamos al límite. ¿Por qué? Pues porque mientras tanto se va externalizando al Deseus o a Deixa'm que vagi un moment a la dada, perquè la dada sempre és important. El 88% de les infermeres consultades, i n'han consultat 8.300, per tant, no és una enquesta petita. Atenció, el 88% de les infermeres consultades afirma que la pressió assistencial les afecta psicològicament, en categoria de molt o bastant, segons aquesta enquesta del Consell General d'Infermeria, i que s'ha presentat aquest dilluns a Madrid. De fet, el 50% de les professionals enquestades diu que ha tingut episodis d'estrès bastant sovint en els últims mesos, i el 36% molt freqüentment, 86% sumant aquestes dues respostes. El 43% ha tingut ansietat amb bastanta freqüència, i el 24% amb molta ansietat ho ha viscut, i el 36% ha patit insomni sovint, i el 24% de forma molt habitual. Per tant, compta amb les dades, perquè, clar, tu deies que és l'esponja del sistema sanitari. Són les que primer veuen la cara dels pacients, i moltes vegades els pacients cometen l'error, sigui pel motiu que sigui, de, ho poso entre cometes, vomitar tot el que senten o pateixen en elles, i no s'ho mereixen, no? Els professionals sanitaris, pel que estem veient, sobretot aquí veig que parla d'infermeria aquí, però bueno, els metges és més de lo mismo. Bé, perquè l'Hospital d'Olot, si té un problema, a banda d'infermeres, és de metges, que els ha d'importar de l'Amèrica Llatina perquè aquí no en troba. Perquè aquí se'n van, els hem format i després se'n van per alguna cosa, deu ser.
I ara m'has fet perdre... I ara... Sí. Però, mira, el tema dels mèdics... Les infermeres i els metges, els serveis sanitaris, que són els que ens han de guarir en els malalts, emmalalteixen ells per fer la seva professió, pel que estic veient. Sí, sí. Per ser cuidador has d'estar bé. M'agradaria tu, Sílvia, i tu, Joan, què en penseu d'això que dic jo? Jo trobo que inhumà les guàrdies de 24 hores. Això és impossible. Inhumanes. I perilloses, no? Sí, molt perilloses. Perquè quan et fiques en mans... Perquè no té molta capacitat després d'un descans. A veure, vull dir, la capacitat i estar bé te la proporciona un descans. I si aquest descans ja no el portes, a veure, malament rai. Val? I tornem també, tornem a estar allò que dic, que som empassinats, som tossuts i som d'això. El Covid ens va demostrar la necessitat de les infermeres i dels metges en aquell moment. No? Era un tema sanitari, un tema que ens va passar factura a tots i tot plegat. I tot i així no hi hem posat remei a això. No hi hem posat remei, ja ha passat 7 anys. Avui s'ha agreujat respecte a 5 anys. Ja han canviat molt les coses, perquè... jo sempre ho dic, és que amb molts factors, amb factors de valors, amb factors de respecte, amb factors de protocols, amb factors de no sé què, això ha caigut molt en mans dels primers que estan en línia. Val? Tu quan anaves al metge, almenys jo, vull dir, sempre hi anaves, no com a últim remei, però quasi. Ara tens una... parlant en plata. Un simple mal de cap i ja te n'hi vas. Saps què? Vull dir que ens hem tornat tan tiquismiquis i tant d'això que vull dir, estan recepcionant coses que no per, ja d'entrada no pertocarien en tema. Estan recepcionant tot un seguit de gent que han vingut de fora i tot d'això, que hi ha un tema cultural, un tema idiomàtic i un tema d'això que també, vulguis o no, estressa. Jo tinc la meva germana que està a radiologia. I em diu, Sílvia, és que estic cansada. Estic cansada perquè estic fent... Clar, tu vas a radiografia, dius, jo m'haig de fer això, treu-te això, fes això, no sé què. Quan tu ja has de posar el teu esforç idiomàtic, d'entrada, cultural, no, senyora, vostè s'ha de treure tota la roba, no, és com el meu marit no me deixa fer això. És que m'ho ha de fer així, no, és que s'ha de fer així, no sé què, no sé quantos. Clar, és que em diu, clar, m'estan marcant els protocols, saps què vull dir? Un excés, saps què vull dir, de mi. Rigidesa. D'això, per fer-li entendre, per no sé què, que no sé quantos, no sé què. I encara sota l'amenaça de que te denunciaré. I això hi ha molts professionals. Jo vaig anar ara, no fa gaire, al meu metge de capçalera, que vull dir, que diu, sempre me diu, has d'estar molt cardada perquè te veig. I d'això em deia. I només d'entrar diu, ai, per fi una catalana. A veure, tothom té dret a la sanitat. Déu me'n guard. Saps què vull dir? Però estan aguantant tots uns factors o tota una feina que a vegades s'hauria com de, no sé, de gestionar d'una altra manera. O fer més pedagogia. Però jo també he vist moltes enfermeres con el velo, hay bastantes enfermeras, sí, con el velo en el hospital. Sí, cada cop més. I algunes també, mujeres morenas, també en el hospital. Ja estem en una generació de persones que, nascudes aquí. Claro, quiero decir que, malgrat que passa sí, això, que ha de passar, però no passa perquè siguin nou vinguts, perquè siguin d'un altre, passa no per tot, perquè ara tots som una mica més triquimiquis, però gràcies a això també tenim una regeneració de gent nova que sí, va sí, venir. Sí. El problema és un problema de recursos, com tot, com la piscina, com els pisos en els rius, com tot, és un problema de recursos, en què nos queremos gastar los dineros. Ese es el problema, i com no los gastamos. Es decir, yo estoy convencido que en la clínica Bonfí atienden igual a unos que a otros, porque pagan igual, unos que otros pagan igual, pero lo atienden en la clínica Bonfí. Ahora,
yo digo, no sé los recursos, yo me tengo que hacer una radiografía, o sea, una resonancia, y me mandan al Alomar. No sé si es que no deben de tener resonancia o que están a tope. Están a tope. Y entonces te quitan fuera. Hay muchas cosas extraordinarias en el hospital de Lot, que han hecho la vida muy fácil. Sí, la gente sí. Que se hace quimio, salvo cosas muy especializadas, los de la comarca se hacen quimio, ¿no? Sí. La gente del riñón se hace la diálisis. El tema de la salud mental, están haciendo un trabajo de... Quiero decir, todo eso se hace con dinero público. Sí. Y ese es el tema, ¿no? Es decir, lo público está un poco en desgracia. Ese es el problema. Y es el problema de eso, es el problema en el habitatge, que no sé si dará tiempo de hablar. No, ya estem... No da tiempo. No, estem acabant ya. El habitatge es otro tema increíble, ¿no? Es decir, ¿por qué? Porque llevamos 20 años que no se construía en lo público, y lo que se construía público se construía no para alquilar, sino para vender a posteriori, que es lo que han hecho en Madrid, y lo que en Cataluña no, porque no había, pero en Madrid los que había, la del café Plaza Mayor, los vendió al Fondo Buitre. Es decir, lo público no lo queremos, es un problema de... O sea, de cómo nos está invadiendo precisamente el concepto mercantilista de esta sociedad. El que més me preocupa és que a vegades absorbim serveis o volem absorbir serveis i després no ho dotem dels mitjans i de professionals i acabem sobrecarregant els que ja hi ha. Efectivament. Això és el que a vegades d'això... Jo no m'havia trobat que l'Hospital d'Olot me truqués, ara que me toca les revisions de les mamografies, que hi hagi d'anar, no sé si tinc hora a les 9 del vespre, vull dir que no ho havia vist mai, saps què vull dir? Si m'havia anat de dia, no ho sé com dir. Però a Barcelona et fan proves de matinada. Sí, home, totalment, però jo t'estic parlant de l'Hospital d'Olot, que vull dir que no m'havia trobat que anessin allargant també tant l'horari per serveis, diguéssim, per proves externes, vull dir, perquè... Jaume, estem fora de temps, tanques tu. Va, tanca. Tanco respecte al que estàvem comentant ara. Estaves tan ficat amb la conversa. No, el tema sanitari penso que m'he expressat perfectament. Està molt bé el tema dels 10 anys de l'Hospital d'Olot. El funcionament és de 7-8 notable alt. Jo crec que petites coses n'hi ha. I els problemes que té són derivats de l'administració, la mancança de professionals, el que té aquí, i té a Terrassa i té a qualsevol lloc. Com ho podem solucionar? Posant-hi diners. Com podem posar diners? Tinguent-te més. Potser el finançament singular que es parla amb Espanya, no sé a veure si arribarà o no arribarà, però si no arriba i no arriben més diners, difícilment tindrà solució. Difícilment tindrà solució i jo hauré d'anar, quan pateixi un accident a la matinada, doncs hauré d'anar a posar-me en mans d'algú que ha estat treballant 23 hores. Jaume Cabanyes, gràcies. Cuida't molt. Juan Correa, Sílvia Vilacova, gràcies també per acompanyar-nos. Bon cap de setmana a tots. Nosaltres hi tornem dilluns de nou, des d'aquí, amb tota l'actualitat. Que vagi bé. Gràcies.